L'Ajuntament de Sabadell vol adaptar la ciutat a les necessitats dels animals, convertir-la en un municipi més compromès amb la lluita pel benestar animal i pacificar la convivència entre animals i persones. Per aquest motiu, el Pla d'Actuació Municipal de Benestar Animal estableix un full de ruta que incorpora mesures per aconseguir aquest objectiu. Per exemple, dotar de més àrees d'esbarjo als gossos de la ciutat o muntar campanyes de civisme pels propietaris dels animals. En aquesta línia s'ha presentat la nova imatge Pet Friendly, un distintiu que donarà visibilitat a tots aquells equipaments públics i establiments que siguin amics dels animals. I al final el que hem d'aconseguir tenir també és una societat on es respectin els animals, on les persones ens puguem respectar tots i totes, ens agradin els animals més o ens agradin menys, en tinguem o no en tinguem, i al final poder tenir una societat on poder anar pel carrer i que tothom pugui estar tranquil, on els animals tinguin les seves zones d'esbarjo, on les persones puguin caminar i puguin passejar, i al final tenir una societat també més inclusiva, també una societat que també és més diversa, perquè Sabadell al final és una societat diversa, tots i totes som molt diferents, però al final es tracta de respectar-nos tots i totes. Seleccionar a tota la gent que vegi aquesta imatge, no? O sigui, una mica fer pensar de quina manera respectes als animals o les plantes, no?, que en formen part, no? I, bueno, doncs una miqueta era això, no? Vull dir que tècnicament el logo no té res especial, sinó que el que intentem com a dissenyadors sempre és fer una imatge clara, no?, que tregui, però que després faci reflexionar, no? I una miqueta tota la campanya aquesta de reflexiona, no?, que penso que és això, no?, el més important, fer reflexionar sobre aquestes coses, no?, de com et comportes i com respectes els drets dels animals. L'artista Werens ha dissenyat la imatge de la campanya Sabadell Pet Friendly. Sota aquest disseny s'identificaran i comunicaran totes les accions, activitats i iniciatives relacionades amb el benestar animal a la ciutat. Aquí al barri de la Salut de Sabadell. Fa uns instants, l'Ajuntament ha presentat aquí una nova campanya per esdevenir ciutat amiga dels animals.